Chamscat! Ara entrarem en el campionat. Vinga, va, que anem primers amb 786 punts i 300 al segon. I endavant. Començarem amb càrrega amb el nostre cotxe Hill Climb. Vinga, endavant, a veure... Aquí el nostre amic Oriol. I... Què ha passat, tio? S'ha quedat frenat això, no pot ser. I ara què? Aquí què? Aquí ja no surt ni baixen, ni pugen, ni baixen, ni pugen, ni baixen, ni pugen, ni baixen, ni puja. Ens hem quedat aquí. No passa res. Sortirem. I adeu-siau, poing. Megasalt endarrere. Següent. I sortim del joc. I tornem a participar. Vinga, ara sí que amb el nostre cotxe Hill. Endavant! Endavant amb el cotxe de 10 anys, frenem i... Pam! Hem de portar bastanta càrrega, així ens donarà un bon bonus. Endavant, bon salt, que no perdem la càrrega, molt bé, molt bona. Aquí no hem de perdre la càrrega i hem perdut alguna càrrega, però bé, hem arribat amb bastant bonus. Molt bé. Següent és contra Rioja a la neu, amb el nostre cotxe d'esquís. Vinga, bon salt, aquí. Hem d'anar planers, aquí, s'ha d'anar planer. Hola, Martí! Com va, Martí? Martí. Ui, no m'agafa la benzina. Ui, al cap. Aquí. Ui, que ha anat al cap. Hola, Martí. Quasi perdo el cap, noi. Martí. M'està avançant, Martí. Molt bé, Martí. Molt bé, ho has fet molt bé. Aquí contra Rioja agafarem el cotxe elèctric. A veure, i 2, 1, endavant, cotxe elèctric. Vinga, va, aquesta és la baixada. Que no perdem el cap. I endavant, vinga, va, acceleració. Molt bona, anem bé. Aquí el nostre amic Oriol. Hola, Oriol, com vas? Accelerada i l'Oriol s'arribarà abans que nosaltres. Molt bé, enhorabona, Oriol. Encara que has acabat cap per avall. Has quedat acabat cap per avall. I ara aquí, contra Rioja, amb el nostre circuit. I a veure qui ens veurem, si el Martí o l'Oriol. Qui és aquest amagat? Ui, Oriol, què has fet? Oriol? Què has fet, tio? Has perdut el cap, has perdut tot, tu. Que fort, tio. Has fet la voltereta i has perdut el cap. Molt bé, doncs res, Oriol. A la propera ja ens veurem. A la propera. I... Salt. Ei, bon salt. Vinga, endavant. I hem arribat a la meta. Nosaltres hem arribat, cosa que el nostre amic Oriol ha perdut el seu cap a mig camí. De Chamscat es posem primers. Bé, fins aquí hem aconseguit en el nostre campionat. A veure si podem pujar de categoria. Fins a la propera, Eugenià. Fins ara, Chamscat.